El Doraemon està d'aniversari. A Catalunya ja fa 10 anys que s'emet. I al Japó, que és el lloc on va néixer, fa 25 anys seguits que surt per la televisió. Durant tot aquest temps, la seva veu no ha canviat. La veu del Doraemon original, el japonès, és de la Nobuyo Oyama. Té 66 anys i en fa 25 que és la veu del gat còsmic. Al Japó, els actors de doblatge són gairebé tan coneguts com les estrelles de cine. A ella sempre la reconeixen pel carrer i fins i tot la gent li truca només per sentir-li la veu. Els fans truquen a casa meva demanant si hi ha el Doraemon. I quan jo agafo el telèfon dic, sí, el Doraemon és aquí, o el Doraemon ha sortit, parlant com si fos el Doraemon. I quan agafa el telèfon al meu marit, ell contesta que és el pare del Doraemon. Fa tant temps que la Nobuyo fa de Doraemon que li surt sense cap mena d'esforç. Com que durant 25 anys he estat fent de dobladora de Doraemon, ja és com si jo fos el mateix Doraemon. A vegades, és com si també fos el Doraemon a la vida real. Exactament el mateix li passa a l'Eduard. Ell és el doblador català del Doraemon des que va començar a emetre's a TV3 ara fa 10 anys. Nobita, agafa't fort, vinga. Ja està, em sembla que tinc una cosa. Els guants i mitjons de granota. És una part de tu, el Doraemon. A vegades tens un doble torn de Doraemon que estàs 10 hores fent el Doraemon i no te n'adones i estàs sol en el cotxe i continues parlant com el Doraemon i vas a posar benzina i dius, ponga-me 2.000, no? Estàs una mica que ja posseït pel Doraemon. Aquests dies els dos dobladors s'han trobat per primera vegada a Barcelona i a tots dos els ha fet molta il·lusió. Ha sigut increïble conèixer-ho, perquè clar, una veu que fa tant de temps que intentes copiar, que intentes calcar i al final, després de 12 anys, gairebé la coneixes, ha sigut meravellós. Molt bé. També és meravellós per als seus nebots presumir de tiet. Anaven al col·le amb els seus companys i deien, doncs el meu tiet és el Doraemon. I esclar, els seus companys deien, anda ja, que va ser el Doraemon el teu tiet. Avui la Nobuyo ja ha tornat cap al seu país, però no hem volgut que marxés sense una salutació per a l'Infoca. Mata, boku mo spenye asobinikimasu. Bye, bye. Us he dit que una salutació molt forta a tots els nens de Catalunya que veieu a l'Infoca. És la veu original d'en Doraemon, no ho oblideu. Un petonet per tots.